Hola, sóc Sònia Bravo i avui et porto la meditació Silencia la teva ment amb amor. Troba una postura còmoda, assegut, asseguda o tombada. Fins i tot el pots fer amb una cadira. Sempre amb la base dels teus peus tocant al terra. Si estàs assegut o asseguda, sent el teu cos com si fossis una muntanya, ferma però flexible com una canya de bambú. Amb la teva base connectaràs amb la terra, amb l'esquena i la teva coroneta. Connectaràs amb l'eteri. Inhala i exhala conscientment. Observa i relaxa el teu cos. Relaxa els teus braços i espatlles i fica les teves mans damunt dels genolls o les cames. Pots col·locar un mudra, el que tu prefereixis. La teva mirada la fixaràs a l'entrecella, amb aquesta pantalla que tenim, amb aquest punt. Col·loca la llengua al paladar superior, darrere de les dents superiors. I col·loca un lleu somriure als teus llavis. Observa la teva postura uns instants, per si necessites fer un microajust, algo molt sutil, per trobar total comoditat. Agafa una manteta, ja que quan ens relaxem, la temperatura baixa del nostre cos. Pots parar uns segons i anar a buscar-la. Ara, des d'aquí, et demano que connectis amb la teva respiració conscient. Inhalant i exhalant per el nas. Sentint com es mou el teu cos en cada inhalació i en cada exhalació. La nostra respiració ens dona vida, ens acompanya en el dia a dia, quan dormim. Inhala i exhala conscientment, observant com és la teva respiració a l'inhalar i a l'exhalar. Si hi ha alguna diferència, si és igual o diferent. No canviïs res, només observa. Ella ens porta al nostre món interior. Ens ajuda a relaxar el nostre cos físic i ens ajuda a relaxar la nostra ment. Inhala i exhala observant uns minuts més. Amb la teva respiració, a poc pots sentir una sensació de calma, de quietud, serenitat, silenci. I des d'aquí, connecta amb el teu món interior. Observa què hi ha dins teu, amb honestedat, amb amor.
La meditació ens ajuda a parar i a observar-nos, a poder conèixer-nos una mica més. Ens ajuda a mirar dins nostre, a observar quins sentiments omplen el nostre cor. Observa aquí i ara. També et demano que observis com et parles últimament, com et parla la teva ment últimament, com està. Com està avui, en aquest moment. I potser recorda com estava ahir, quins sentiments apareixen. Potser pot aparèixer la tristesa, l'alegria, la frustració. Reconeixes quin és el clima del teu món interior? És un clima càlid, primaveral, o és gris, fosc, plujós, fred? Et demano que observis, però no et connectis en cap una d'elles. Només ets un observador que mira des d'aquesta pantalla, aquesta finestra que tenim a l'entresella. Observa. Aquesta energia és amb la que ens relacionem dins nostre. Aquesta energia és el que està passant dins teu i tu comparteixes amb els que t'envolten. Aquesta energia creix dins nostre com una llavor de pensaments. Aquests pensaments es tornen emocions que es manifesten amb comportaments. Ens arriba informació constantment, encara que no siguem conscients de les persones que ens envolten, de la tele, la feina, la família. Ens arriba informació positiva i negativa. Aquesta informació d'alguna manera ens afecta al nostre món interior. Pren consciència i accepta amb amor. De la mateixa manera que està dins teu. Perquè la pots transformar en algo diferent. Conscientment la pots transformar en algo positiu, amable. Perquè aquesta ment no sempre té la raó. Li pots dir, oh, ment, t'estimo.
Tu em fas feliç. Tens molt potencial. Tens pensaments positius i constructius que m'ajuden a interpretar les coses de manera positiva, a sortir de conflictes. I també m'ajudes a soltar aquests pensaments negatius, antics, que ja no em serveixen. No necessito que pensis tant. Queda't en silenci una estona. Gràcies. Des d'aquí, sent l'amor que tens dins teu. Aquest amor que dirigeix la teva energia. La teva pantalla frontal, aquest punt energètic de la teva ment. I observa'l. Tu ets el que està darrere de tot. Ets el ser que dona vida al teu cos. I ara, des d'aquí, connecta amb la teva llum, la teva energia, que il·lumina el teu món interior. Aquesta energia que treu els núvols i deixa entrar el sol. La que t'ajuda a educar i alliberar la teva ment de pensaments negatius, foscos. Aquesta ment que sempre està en alerta. Amb amor, envia llum a tots els que t'envolten. Amb amor i gratitud per aquest moment conscient. I des d'aquí, tornant a la teva respiració conscient, donant gràcies per aquest moment que has prestat atenció, conscient, al teu món interior. Respira, ni més llarga ni més curta, només respira, observant si sents alguna diferència abans de començar aquesta meditació. Potser estàs diferent, o potser no. Potser te n'has adonat d'alguna cosa, o potser no. No passa res. Inhalant i exhalant, present, aquí i ara. Observant com entra l'aire del teu cos i com surt, com es mouen els dits dels teus peus,
com es mouen les teves cames, els braços, el coll, el cap. Donant gràcies per tot això. I des d'aquí, quan et sentis preparat o preparada, podràs obrir els teus ulls. Gràcies. Namaste.